Èxit d'organització i participació multitudinària del públic en les diferents activitats incloses en la Festa Major de Sant Pere. Actes populars i tradicionals s'han succeït aquests dies per celebrar la festa entorn al patró dels pescadors. La rebella a la platja, la festa de l'Ormeig i les regates de llagut han estat alguns dels molts actes que han tingut lloc al llarg d'aquests dies. Hola a tothom. La Festa Major de Sant Pere ocupa avui bona part de la nostra atenció informativa. El Cambrils avui també els explica altres notícies. Repassem les més destacades en el sumari. El sector immobiliari de la Costa Daurada preveu 2 anys de desacceleració de les vendes. Aquesta és la principal conclusió del segon Saló Immobiliari que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Tarragona. Els alumnes cambrilencs superen el 6 de mitjana de nota en la selectivitat. El cambrilenc Adrià Gómez, amb una nota de 9,27, rebrà una menció honorífica a mans del conseller d'Universitat, Josep Huguet. El poeta tortosí Gerard Vergés clou les jornades dedicades a la seva trajectòria poètica. Amb aquesta activitat s'ha posat punt i final a l'aula de poesia de la Universitat Rovira i Virgili. Èxit d'organització i de públic en les diferents activitats de la Festa Major de Sant Pere. La Confraria de Pescadors de Cambrils i altres entitats culturals i al voltant del mar s'han volcat un any més en la celebració. Actes populars, culturals i tradicionals s'han succeït al llarg d'aquests dies per celebrar la festa del patró dels pescadors, Sant Pere. Sens dubte, el gruix més important d'activitats tenia lloc durant el propi dia de la celebració, el 29 de juny, és a dir, ahir diumenge. Èxit d'organització i molta participació de públic. Aquest és el resum que en fan els organitzadors de la Festa Major de Sant Pere. Les activitats s'han succeït al llarg d'un cap de setmana molt llarg i amb diverses actuacions. Hem encetat tota una sèrie d'elements nous en la festa, com per exemple el que hem viscut aquest matí, en el seguici, i tots els actes que fins avui s'han organitzat han estat molt reeixits, populars, amb molta gent. Jo crec que la gent s'ho ha passat bé, i per tant una festa major és per això, perquè la gent disfruti. Crec que han sigut unes festes majors molt variades, molt diversificades per tot tipus de gent. Ja s'ha vist amb tots els dies que hi ha hagut actuacions per gent gran, actes per gent jove, pels més infantils, per tot. Crec que tothom s'ho ha passat bé. I bé, això és el que esperàvem des de la regidoria de festes, de fer un programa que agradés. El dia central de les activitats era diumenge. Al matí començava ben aviat. Les diferents entitats culturals realitzaven un seguici popular pels carrers del port. A la Rua, acompanyada per les autoritats de l'Ajuntament, va recórrer els diferents carrers del port de Cambrils on hi varen poder veure la colla gegantera Tota l'Endenga amb el seu grup de gralles, el grup de timbalers Cop de Cap i els Diables els Cagarrieres. Vam veure que estaria molt bé fer seguici, o sigui, amb tots els elements festius i també les autoritats i les pubilles. I per això aquest any hem començat a recuperar-ho i, bueno, de moment sembla que hagi tingut molt d'èxit. A les 12, la Rua, acompanyada pel senyor alcalde Robert Benages, el regidor de festes Jordi Savall i els respectius Hereu i Pubilla 2008, arribaven a l'església de Sant Pere on van assistir a la missa dedicada al sant, un ofici solemne que, com és tradició, es va poder escoltar en directe per Ràdio Cambrils. Les activitats van continuar a la tarda a la plaça del Pòsit. L'agrupació Escolta Gent de Mar va organitzar unes divertides cucanyes per tots els nens. Hi ha cursa de sacs, estirar la corda, farina, buscar caramels dins de la farina, una cursa d'aigua, tragaboles, una cursa d'ous, què més? Xocolata desfeta amb melindros. Més tard, a la mateixa plaça, damunt d'un remolc i amb acompanyament musical, el grup d'animació La Companyia van oferir molta gresca i diversió tant a grans com a petits. Han fet una cercavila per el poble i m'he passat molt bé.
A les 8 de la tarda, al Parc del Pescador es va fer la presentació de la colla infantil del Ball de Bastons de Cambrils, una colla que consta de 15 nens i nenes amb edats compreses entre 6 i 9 anys que estan assajant des del mes de gener per poder fer actuacions arreu de Catalunya. Ara la colla espera tenir força feina per donar a conèixer aquest grup de benjamins en l'art dels bastons. En un principi actuaran a les festes majors d'aquí de Cambrils i després també en actuacions que ens van sorgint arreu de Catalunya, com la Trobada Nacional de Bastoners de Catalunya, que serà el 26 de juny a la Pineda, també aniran a actuar. Per donar cloent dels actes de les festes de Sant Pere no hi van faltar les havaneres, en aquest cas va ser a la festiva plaça del Pòsit amb el grup Els Pescadors del Francolí, que van oferir una selecció de cançons típiques marineres molt populars. A la mitja part es va servir, com de costum, el rom cremat, acompanyat de la brisa del mar de Cambrils.